Bon dia, ara estic aquí a la mitja part d'un apassionant partit de futbol 7 preferent a la Vi i he pensat en les semblances i diferències que hi ha entre els jutges i els àrbitres de futbol o els àrbitres de qualsevol esport. I realment hi ha moltes coincidències. Al final els àrbitres i els jutges el que fan és mantenir l'ordre i aplicar el reglament o les lleis dins d'un determinat procediment, dins d'un determinat esport. Llavors molta gent, molts clients em diuen és que això el jutge ho resoldrà, aquest tema laboral i aquest tema mercantil i aquest tema d'aquest divorci que he tingut o aquest accident. I els has d'explicar que cada procediment, cada matèria, cada acció judicial té el seu propi jutge i les seves pròpies lleis. És a dir, en un divorci no pots reclamar res d'un acomiadament, ni res d'un accident de trànsit, ni res d'una dissolució mercantil, encara que l'empresa sigui dels sogres i l'acomiadament t'hagi acomiadat el sogre perquè t'has divorciat. Hauràs d'anar a un procediment de divorci, hauràs d'anar a un procediment laboral, hauràs d'anar a un procediment del que sigui, mercantil o del que sigui. Doncs amb l'esport passa una mica el mateix. El futbol, àrbitre de futbol, regles de futbol. El bàsquet, regles de bàsquet, àrbitre de bàsquet. No ho resol tot un mateix àrbitre, no ho resol tot un mateix jutge. Hi ha les pròpies lleis, els propis reglaments de cada acció judicial i de cada tipus d'esport. Això són semblances. Però la gran diferència entre l'esport i les lleis és la complexitat. En l'esport les regles són molt senzilles, molt i molt senzilles, encara que a vegades semblin complexes, són molt fàcils. Tan fàcils que un nen de 5 anys les entén i competeix, ja sigui en bàsquet, en futbol, en tenis, amb el que sigui. En canvi, la llei, els reglaments, les lleis, el que ens guia les nostres conductes a la societat, són extremadament complexes. Tan complexes que fan falta figures com les de l'advocat, les del jutge, per entendre-ho i per fer-les complir. I tot i això, ens equivoquem. Tot i ser especialistes, els advocats ens equivoquem, els jutges s'equivoquen i per això hi ha diferents tribunals i diferents instàncies. Per tant, sí, hi ha moltes semblances entre un jutge i un àrbitre, però la gran diferència és la complexitat de la matèria. Salut!